Ah, bueno, se siente algo, pues se siente una ampolla de agua de mucho litro o algo que tenga mucho estilo o una ampolla, un plerta, un bombilla o de litro y mucho. Venga, va, comencem. Obre, agafa aire, ajunta les cèdules darrere i baixa. Obre, petit. Treu aire, puja els braços. Venga, y ahora un brazo más, un, dos. Venga, per davant, amb ganes. Creuat una mica, creuat. Venga, dos últimes, i anem cap un costat i cap a l'altre. Aixecant el taló del darrere, sí, punteta. Que no sé com em veia el pere, que no queda molt dia. Vinga, i ara amunt. Vale, espera que em poso jo, que si no em veia la Núria. Ara, ara sé com em veia. Vinga, amunt, amunt. Poses enrere. Vale, i obro, tanques. Una altra cosa. Vinga, amb ganes, eh? Endarrere. Poses enrere. Junta les càtules, eh? Passo, junto, passo, junto, passo, junto. Vale, pes obert. Ara ja està fent més ràpid, eh? No podem saltar la càtula. Vinga, he de buscar la punta. Si no arribes, el genoll, eh? Està bé. Ara puja el genoll. I ara, obre i tanca, puja el genoll. Amb intenció, eh? Aquests braços. Vale, passeu enrere i com si fessis bíceps. Ja saps, eh? Fora fort. Som més fort. Una mica en dintre. Però no veu la pujada. I anem cap al costat. Obres la cama cap al costat i obres cap a l'altre. Sí? Com si t'obreixis un costat contrari, eh? Vinga, les últimes. I puja de nou, obre. Passito. Vinga, les últimes. Última. Queda't aquí, fes rodonet i obre. Rodonet i obre. Rodonet i obre. Obre. I parem. Ale. No sé si deixar aquesta música. Sí. Vinga, us explico. Baixo la música de moment perquè me sentiu. Vale, avui la cosa va d'exercicis que ens mantindrà en principi el cor actiu tota l'estona, m'he fet una trena fatal, sí. I que tindrem actiu el core. Llavors agafem la botella, molts exercicis seran en botella. De què es tracta la cosa? Que tinguis tota la part d'aquí fins aquí, transvers, sobretot el transvers del múscul abdominal, que està més intern, i el que, al final, el transvers, junt amb els musculets de darrere de la columna, ajuden a aguantar sol pèlvic, sí? O sigui, superimportant que estiguis com... Que només amb el fet de fer una mica aquest moviment de pèl una miqueta endavant, que ja no se't torça la lumbar, notes que això ho actives, i no és portar melic endins com de tatxuclat, sinó que
és portar el melic una mica endins, però perquè notes que tot el tronc està aquí. Sí? Llavors, clar, a partir d'aquí farem moviments amb la botella, però que es tracta de que no facis moviments descontrolats, sinó que el tronc està sempre estable i amb la botella el que fas és, sobretot, impulsar-la per frenar-la. Sí? I com ho frenes? Ho frenes des de la força abdominal. Llavors són exercicis que en tots hi ha moviment de botella, però que sobretot aneu en compte que no se'ls descontroli, controleu la botella, perquè la clau, el kit de la qüestió és que si controles la botella, ho controles des del core, des del nucli. Sí? Vale, llavors, són dos blocs de 6 exercicis que repetirem dues vegades. Cada bloc, 30 segons, 10 de descans. Vale? Comenceu i us aniré explicant els exercicis mentre anem fent. Amb els 10 segons de descans us explicaré el següent. Vale. Vinga, temporitzador, pujaré la música i el ritme pot ser el de la música. Vaig a pujar. Vale, comencem. Fem esquat amb la botella dalt i quan baixo porto la botella baix, controlat. Però amb força, actiu. Sí, cul enrere i puges la botella i la baixes amb força. Vamos. Som-hi. Sí, s'entén, Noteu, no? Els abdominals, que aguanten. Que aguanten i que frenen, No vas aquí i te'n vas endarrere. La botella queda dalt. I la baixa i la puja i ganes, vale. Ara, fem triple genoll. Canviant, triple genoll. Sí? El mateix, a dalt a baix. Vinga, un, dos, tres. Un, dos, tres. Jo us he dit que la botella la podíem mig buidar. Dos, tres. Un, dos, tres. Perquè és un tronc mig, ja no l'he buidat i es nota un munt. Un, dos, tres. Sí, ja no l'heu pit i l'apropo. Un, dos, tres. Un. Vamos, va, ja acabem. Últim, un, dos, tres. Vale, següent. Seguim de peu. Tres desplaçaments. Un, dos, tres. I portes la botella cap al costat intern. Controlat, Un, dos, tres. I fas una rotació. Rotació ràpida. Dos, tres. Rotació ràpida. I controlada, Mira que no tinc la botella aquí davant. La tinc aquí prop del cos. I a la falda, una mica més amunt del melic, per sota el pit. Per l'abdomen. Vinga, aquests oblics. Som-hi, va, queden 4 segons. Un, dos, tres. Els tres desplaçaments es pot ser més fort. Que me caigo. Vale, següent. Pinjat, pinjat. Allunyem i apretem. Versió més suau. Versió... Vinga, vinga, va. Som-hi. Versió més activa. Aquí, El mateix, a l'alçada de la cintura més amunt. Tot el pit. Si no aquí dalt. Si no aquí. Com el capatat. I saltes o... Després se ven. Junta al mig. Els cagues, Un saltet al mig i passa al costat. Si fas aquesta opció. Això. És que revisco, és que estic molt ballant. Al terra. Ah, no, al terra no. Flexiona una mica les cames i anem d'una... d'un peixet a l'altre, controlant, No posem a la cama. Sí? D'un peixet a l'altre. I no l'empenyo així, No l'empenyo. Sense moure les cames, només es mou la cintura. Cap a un costat i cap a l'altre. Notes, no? Els abdominals. Transvers actiu i estem treballant obliques. Dos segons. Ara sí, ja.
planxa. I flexionem els genolls, quasi toca terra i tornem a estirar. Flexiona genolls, torna a estirar. Això ho vam fer l'últim dia. Flexiona genolls i torna a estirar. Sense tocar terra, eh? Genolls, estira. Apreta gluti. Quan estàs, gluti fort. Talons cap al terra, com si es volguessis portar cap a la paret que tinguis al darrere, sí? Som-hi, aguanta. Si vols estar de colzes, pots estar de colzes, eh? Cul avall. Abdominal apretat, gluti apretat. Quàdriceps apretats. Vamos, ja. Okay. Vale, aquest és el bloc. Vale? Llavors, ho tornem a repetir. Sí? Me deixen aquí la ratlla del mig. Ho tornem a repetir, eh? Us veig avui? Sí? Beveu aigua, que fa calor. Tot bé? Ho viva ja totes. Me veu una miqueta d'aigua? I pot ser que ens doni temps d'estar repetint-ho tres vegades, això. Vinga, tornem. Començàvem amb el d'esquat. Botella a dalt i... Sí? Vinga, preparades. Amb sis. Cinc. Quatre. Tres. Agafes la botella i baixes, botella, baix. Cul enrere. Com si tinguessis una... Com si estiguessis a l'hort. Així? Bueno, ara que estàs tant calor. Controlat, eh? Fort actiu, fort, fort. Que no hi hagi balanceig del cos. L'únic que es balanceja és el braç. Treu l'aire quan baixis. I veuràs que se t'estimeix l'abdominal. Vale. Tribula genoll. Sí? Vale, vinga. Un, dos, tres. Canvia de cama. Un, dos, tres. Passeig cap al costat. Un, dos, tres. Un, dos, tres. Fora aquí, eh? Un, dos, tres. Inclina't una mica endavant. Sí? El cos està inclinat endavant. Ser-ho recte és impossible. El mateix, treu l'aire quan portis el pit. El genoll al pit, perdó. Dos, tres. Un. Vinga, desplaçaments. Tres desplaçaments i portem l'ampolla cap a l'interior. Vinga, un, dos, tres, fins. Un, dos, tres, fins. Un, dos, tres, fins. Una mica flexionades, eh, aquest desplaçament. Un, dos, tres, fins. Un, dos, tres, fins. Un, dos, tres, fins. Un, dos, tres, fins. Som-hi. Va. Molt bé, molt bé. Avui us veig i ho esteu fent molt bé. Vamos. Avui estic connectada amb el Wi-Fi, que té Movistar. I és que les de Movistar lo tienen todo, eh? Vale, ja hem pinjat. Ja hem pinjat. Vinga, som-hi. O saltet. O algú t'ha dit, eh? Passet. Saltet al mig. I canvies de cama cap al costat. Sí? O si tu pots, ja tinc-hi. Vinga. Del mig, eh? Un. Això tot pit, l'ampolla. Com si volguessis treure alguna pilota. Controla la regala. Tires, controles, tires, controles. Vinga, quatre, tres, dos. Cremallera, eh? Quan fem aquests gins de salts, cremallera. Vale, gir de cintura. Flexiona una miqueta. Cames separades. Flexiona. Sí, vinga. Els braços estan al 90 graus. Si no, que no tenen de tant.
Fora, això? Mira la cintura només. Les cadenes es mouen, eh? Les cadenes miren cap a mi. De fet, el cap tampoc calia que moguessis, eh? Només que mogués el cos. Vamos, va, dos segons. Un. Bé, va, planxa. Jo crec que ens dona temps de fer tres vegades aquest bloc, eh? Bé, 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 bé. Divendres. Som-hi. Planxa. I flexionem genolls. Amunt. Flexionem genolls. Amunt. Quan vagis amunt, puja la cremallera. Ho has de notar. Quan fas aquest moviment d'amunt, has de notar que el sòl pèlvic es tensiona. S'activa. No és que es tensiona, s'activa. Sí? Baixes i apretes glúti per tirar amunt. I el sòl pèlvic s'activa. Vinga. Avui és un treball de cor i core. Cor, core. Vamos, vamos, un segon. Molt bé. Second round. Sí. I anem superbé de temps. O sigui que en farem tres. Espera, que us descanseu, eh? Beveu aigua? Beveu aigua? Pues sí, Movistar. Movistar resulta que és una companyia que jo no havia provat i potser funciona millor. Em veieu bé? Em seguiu bé? Activeu algun al micro, si voleu. Es veu millor que altres dies, no? Sí, molt bé. El que hauria de dir-li... Se veu millor i no està allà gent. Me cago en nenes de Movistar. O sigui... A sobre que tenen el monopoli putejant a les altres companyies, eh? És Telefònica, eh? Pues... Era la companyia nacional. Que és Telefònica. Era nacional. Ja, ja. Era nacional. I és que soc de Som Connexió, que encara és més nacional, saps? Som Connexió. És nacional a petita escala. Ja, el que passa que però, és que al final és el que té més cobertura i té més tot. Sí. Les altres li lloguen les línies. Exacte, exacte, que és això, que pot ser de Movistar, ai, pot ser d'Endesa o pot ser de Som Energia, el que sigui, però la red elèctrica, doncs és la red elèctrica. Doncs pues sí, doncs pues bueno, pues a lo millor hauré de baixar a comprar-me una targeta de megas de Movistar i ja està, sí. Ara que hem comprovat ja totes les companyies, nos quedamos con Movistar. Vale, doncs res. Venga, un altre cop, tercer bloc. Vamos, el següent torna a ser exercicis. Ara no falta que diguis. Espera't, jo posaria un cartell aquí de Movistar, d'instants, propaganda, Movistar. Almenys que ens paguin. Sí, però no. Em posaria un de Som Connexió. Vale, som-hi, noies. Preparem-nos. Botella a la mà, posició d'esquat, i dale, en 10 segons, pujo el volum de la música. 4, 3, 2, 1, i vinga. Tenim una xada entre les mans i podem fer un hort. I amb força, força controlada, eh? Que no et facis mal. Baixa com si t'anessis a sentar i controla la pujada i puges i fora. Puges i fora. Vinga, som. 12 segons. Vamos, que és l'última. Vale. Genoll. Dos, tres. Sí, cos inclinat. Cama adelantada. I vinga, per al darrere. Tres. Canvia per aquí. Un. Treu l'aire. Quan portis el genoll, el pit. Un, dos, tres. La cama al davant, flexionada també, eh? Una mica flexionada. Sí? Un, dos, mira la cama al davant com la tinc. Un, dos, tres. I la cama al darrere, la porto ben lluny. Un, tres. Vinga, cap al costat. Sí? Un, dos, tres i... Un, dos, tres i tal, vale? Però bé, tres, dos, un, som-hi.
Los desplazamientos, ¿me entiendes? Es como que apretas, ¿eh? Y está estacionada, ¿eh? Però tot l'important és controlar la tornada aquesta. Som-hi, vamos, va. Ja ho tens. Molt bé. Som-hi, som-hi, som-hi. 3 segons. 2, 1. Vale, ja hem penjat. I el llunyes ja prou. Hem penjat el títol. Som-hi. Vale. Cremallera. Cinturó. Va, que és l'últim. Com si treguis la pilota a algú. Tires amb força, reculls. Tires, reculls. Tires, reculls. Tires, reculls. Agles. Amb força, eh? Braços actius. Va, som-hi. Quatre. Quatre. Dos. Vale. Al terra, en el gir. Gir controlat. Cames separades. Genolls una mica flexionats. Vamos. Amb ganes. 90 graus als braços. Per això que com més lluny està la botella, el moviment no seria més fort. Per això intentem mantenir bastant a prop del cos, perquè no ens danyi l'esquena. Per controlar-ho des del mateix. Des de l'abdominal. Som-hi, som-hi. La pedra no gira, eh? Gira la cintura només. Vale. Vale. Panxa. Vinga, últim d'aquesta sèrie. Vinga, vale, a baix i amunt. Flexiona genolls i amunt. Flexiona genolls i amunt. Baixa el glúti, eh? Quan estàs en planxa estàs com si fossis a taula. S'haurien de poder prendre un cafè sobre teu. Sí? No estàs amb el cul aixecat aquí dalt, eh? Estàs aquí baix. I baixa els genolls i puges. Baixa els genolls i puges. La cosa està recta. No està inclina, com si fos un pont. Vamos, apreta el glúti. Actives el pèlvic. Mans fortes, mans actives. Vale, va, descansa. Si vols, tira't endarrere, porta els glutis cap als talons. Fem una paradeta d'un minut aquí, entre bloc i bloc. Minut i mig. Sí, estira aquí. Relaxa. Fes tres respiracions. I ja podem beure una miqueta d'aigua. Vamos. Vamos. Vale. Següent bloc. 6 exercicis. Anem perfecte de temps. Això que no es talli. Està agitats a la classe i tot. Està clar, no culpa. Vale. Vinga, doncs següent bloc. Primer exercici, serà un patinador. Si ho vols fer saltat, el fas saltat. Si ho vols fer caminat, el fas caminat. El que sí que portes és la botella cap al costat. Sí? De dalt cap a baix, de dalt cap a baix, de dalt cap a baix. Vale? El següent. Farem el mateix, però sense moure'ns. Farem com un lanç lateral, lanç lateral. Lanç lateral, sí. Que me les faran separades aquí i el que anirà més a com si estiguéssim remant però girant, vale? Després farem pas enrere, sí? Com si estiguéssim remant un altre cop, sempre des de dalt cap a baix. Després farem un, aquest que és el com el que hem fet, pam, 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 però el tercer farem tota la rotació aixecant el taló de la cama contrària. Un, dos, tres. Un, dos, i ara ho girar. Un, dos, sí? I després són dos de terra que ja us explicaré. Vamos, acaba de veure un altre grupet d'aigua. Apte per al consum.
Agua apta para el consumo. Vale. Ay, me estoy comenzando muy mela. Qué dura. Madre mía. Esta música que fiquen per fer exercicis de cardio. És dura d'aguantar. Vaig a posar una altra playlist més normaleta. Perquè, mare meva, m'està agafant de tot. Vale. Aquesta. Molt millor. Vale, temporitzador preparat. I en... Espera, que torno a posar. No. Deu anar amb 10 segons. Vinga, va. Ara sí, prepara't. Patinador, eh? Cames separades i anem a fer l'any que tinc. Thank you.
Això, eh? Aquest és el moviment. De darrere, a davant. Vamos. Darrere, davant. De l'aire, quan aprofis. Braç i genoll. Vale. ¿Cómo te ves? Pero esto no pasa nada.
enrere, l'any enrere, som-hi. O l'any enrere, o pas. I si la gent que estava cantant enrere, sense ve que tant. M'agrada, em força. Em força. Vinga, que canviem de cara. Vinga, ara. Why you gotta drive me crazy, baby? Some reason, I got so many reasons. You're gonna wanna make it someday, someday. For your whole season, I think you're leaving. Why you gotta drive me crazy? Estar per la piscina i un banyito després de la piscina. Triu la piscina. Que sembla? Que tindreu o no? Sí, he posat un petit cotxe, eh? Que està molt bé. Sí, un, dos. I un, dos. I un, dos. I un, dos. Les nenes estan discretes aquí. Jugant. Molt bé, tots tindran a la mar. No veuràs que les hi faran. No, no, no importa, eh? Ja parla. Però tu t'hi centra, que és com. I el Lluc també s'ha de intentar. I tot el que tingueu com bé, venga. Vinga, ara vas cap a buscar el genoll de vida. Darrere. Nosaltres veiem que tot el que és que està com puja, eh? Es doblava. I endavant. I s'agrada sortir una mica com endavant. I no està força. I el passa de l'eucòrica. Però estem a costat fort. Vinga, canvia. El genoll. I anem a buscar el del darrere. Ara no ho sé. Ara. Vamos. Amb força. Amunt. Amb força. Amunt. Força. Amunt. Força. Tenim això, segons. Vinga, com si m'ho haguéssim aquí clavat al darrere. Vale, ja hem arribat a la cala. I ens tornem a tombar. Un braç obert cap al costat i l'altre al darrere. I anem a juntar braç amb la botella amb el genoll. Vinga, agafa aire i treu aire. El cap al cap, aquí, oi? Som-hi. La caire i les pulses. Sí, si aguantes el peu lluny del terra, l'altre peu, treballes encara més. Sí, jo no l'estic recolzant. Pots aquí, a 90 graus. Vale, canviem la mà. Un de peixa. Braus en creu. L'altre braç enrere, cam estirada. I anem a dins. Estira. Treu aire de dins. L'altra cama o el torre o amb l'anta gran. Vinga, a poc a poc, treu l'anta. A poc, treu l'anta. Dos, treu l'anta. Som-hi. Va quedar el temps. Aquesta és la segona ronda. Que veure que ens quedem aquí, farem una mica de pal no mar. Vale. Va, aquesta la boleta, porta els amics aquí. Vinga, que ens quedem aquí.
Vale, queda't al terra. Els exercicis que farem ara... Els exercicis que farem ara són de terra i són per treballar. Continuem treballant core, però treballarem també sol pèlvic i gluti. Ahir vaig anar a l'osteòpata i em va deixar que no sé ni com m'aguanto. Va començar a estirar aquí, estirar i estirar i em fa un mal tot, però va dir que aquests exercicis s'han de fer molt. Dic, però si jo els faig cada dia amb les meves noies, doncs més encara. Ala, vinga, anem a fer els exercicis. Posa gluti, taló, al costat de... a prop dels glutis. I si vols, la botella d'aigua que tenies. Te la poses aquí, a la zona del pubis. Llavors, si tens la botella d'aigua, els colzes estan al costat de les costelles i aguanten, perquè si no et vindria, sí? Si no tens botella d'aigua, pots tindre les mans aquí al terra. Vale, i anem a baixar i pujar 15 vegades. Dos sèries. Vinga. Una. Agafar aire baixant. Treure aire pujant. Tret el gluti, eh? Tres. Quatre. Cinc. Deixa el genoll es quedi sobre de la línia dels turmells. Set. Vuit. Apreta fora i baixa. Nou. Cremallera, eh? Melic endins. El melic vol anar a buscar la columna vertebral. Baixo a poc a poc i pujo ràpid. Aguanto aquí, baixo a poc a poc, pujo ràpid. Vinga, dues últimes. Vale. Puja la botella. I anirem a veure si em veieu aquí. Des dels 90 graus, t'estires i tornes. T'estires i tornes. Es diu el vaixell. Seria fer una forma com de vaixell, sí? O de ve baixa. Vinga, va, 15 aquí. Si no, pots estirar les cames a 90 graus. Sí? Les deixes a 90 graus i el que fas és apropar els genolls al pit i la botella als genolls. Vinga, si pots estirar les cames, estira-les. Vinga, quatre més. Tres. Dos. I un. Tornem. Com un bar. Sí, talons a prop dels glutis. I agafem aire. Amunt. I a baix, a poc. Vinga, amunt. Quan estàs dalt, has d'estar amb els glutis apretats. I notant tot això d'aquí com entra cap endins. I quan baixes, baixes a poc, vèrtebra a vèrtebra, destensionant els glutis i els relaxes. Sis. Set. Vuit. Nou. Deu. Onze. Amunt, apreta sol pèlvic, eh? Ho notis, la cremallera, que aquest és superbon exercici. De fet, vale, ja. De fet, si tinguéssiu per casa, això si ho voleu, quan ho fem, si teniu per casa una piloteta de tennis, per exemple, te la poses al mig i encara treballes molt més el sol pèlvic. També, si tens una piloteta xina, també treballes el sol pèlvic. Unes boles, no unes pilotetes. Vale, vinga, abdominal. Va, el barco. Però jo pesa com un mort. O, si fas com jo, ja puges tot, eh? Si no,
Et quedes aquí, estires i juntes. Estires una miqueta i juntes. Genolls al pit. Vinga, estires. 4. 5. 6. 7. Si estàs amb mi, vas a buscar els peus. 8. 9. 10. 11. 12. Ai, 13. 14. I 15. Ah, molt bé. Encara tenim temps de fer-ne més, eh? Vinga, una tercera sèrie. No, no. Una tercera seria el mateix. Llavors, això que et dic, si tens alguna cosa, o un coixí també, fins i tot un coixí, si tens un coixí a prop, qualsevol cosa que sigui com tubeta, però que et faci mantenir una certa pressió en els genolls, i aquesta pressió, quan pugis, notaràs que es trasllada al sòl pèlvic. Llavors, posa't la botelleta aquí a sobre, i si tens un coixí o una piloteta de tennis o alguna cosa d'un puny, més o menys, d'amplada, bueno, depèn de les caderes, si les tens molt amples, doncs ha de ser alguna més gran. I vinga, i tornem-hi. 15, eh? Talons a prop dels peus. Vinga, 1. Poc a poc. I 2. Amunt. Baixa. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. No apretis les dents, eh? Cara relaxada. 10. 11. 12. 13. 14. I última. Amunt. I aguanta, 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 eh? No baixis, no baixis. Aguanta. Vinga, aguantem aquí. Va, aguanta. No et diré quan. Tu aguanta. Som-hi, respira forts. Aguanta, respira, eh? No et quedis aquí amb apnea. Aguanta, vamos, 5, 4, 3, 2, 1, vale. Oh. Fes-te uns copets. Ai. Uns copets. Vinga, ja anem a pel d'abdominals. Braços endarrere, cames... Comencen aquí, sí? I anem a ajuntar al mig. Si estàs amb mi, vas a ajuntar a dalt. Va, 2. 3. Treu l'aire quan ajuntis, eh? 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Que no se t'aixequi la lumbar del terra. 11. 12. 13. 14. Última. 15. Porta els genolls al pit. Fes una boleta i ara sí. Ai... Vale, estira cama esquerra, cama dreta, genoll al pit, cama esquerra al terra. Sí, és important que se't quedi al terra, que no se't quedi doblegada, sinó que es quedi totalment al terra. La lumbar s'arquejarà una mica, però que no se t'arquegi molt. Sí? La lumbar has d'intentar que estigui enganxada a terra, però no es podrà enganxar, sempre quedarà una miqueta d'arc, perquè és natural. I vinga, agafa aire, un platit, i quan treguis aire, prova una miqueta més el genoll al pit. Molt bé, noies, eh? Molt bon entreno. Molt bé, avui... Movistar nos ha ofrecido un entreno sin interrupciones. Seria com Spotify, sin interrupciones. Vinga, estira la cama amunt, la mateixa cama, punta del peu
punta del peu mirant cap a tu, agafa't la cama per sota del genoll o per sobre o per sota, però no just al darrere. A mi sí que se m'ha ocorregut, Vinga, punta del peu mirant cap a tu. I si pots, doncs, cada vegada que exhalis aire, l'apropes una miqueta més a tu. Relaxa la cara, relaxa la boca, relaxa els ulls, relaxa el cos i respira'l. Vinga, última respiració. Nota com ha afluixat des del primer cop que has respirat fins ara. Torna'm a doblegar el genoll i porta'l cap al costat contrari, creuant. Sí? Els omoplats al terra, no es desenganxa l'esquena del terra. Mires la mà contrària. Has de notar que t'estira, aquesta torsió? Relaxa. Vinga, torna al centre, posa el taló sobre el genoll i apropa-t'ho. Obre bé la cadera, sí, la cama dreta, intenta allunyar el genoll de tu, empenyent-lo amb el colze i obrir la cadera. Barbeta a l'esternón, que no s'atoblegui la cervical. I petita rotació de turmell. I respira. Vale, canviem de costat, mateix estirament, canvies el creuament. Vinga, empeny el genoll. Obre la cadera. Ui, aquí em fa mal. Rotació de turmell. Barbeta a l'esternón i respira. Vinga, porta el genoll cap al costat dret, torsió d'esquena, mirada al costat esquerre. Torna al mig, cama dreta estirada al terra, cama esquerra, t'agafes pel darrere el genoll, punta del peu mirant cap a tu, estira-la cap al cel, el taló vol anar a tocar el sostre, la punta vol anar a mirar-te a tu. Agafa aire amb els pulmons, omple la cintura escapulària, el treure aire. Què? Què passa? Home. L'última respiració aquí. I doblegues el genoll mentre exhales i portes el genoll al pit. Tu quedes com la cara tarda al cas. No, però a ella li agrada la música. Vale, doblega l'altra i amb una empanteta et tires endavant, girem
mans lluny, glutis cap als talons i estira l'esquena. Relaxa la cara, relaxa el cap. Descarga el pes del pit sobre els quàdriceps. Ves cap a un costat amb les dues mans. Nota com s'estiren tota la musculatura intercostal. Vinga, cap a l'altre costat. Va, que ja quedem amb els estiraments, també. Sí, nota com se t'obre tot el costat extern. Els talons del cul, eh? Allò, sí, els glutis, els talons. No aixequis els glutis, eh? Torna al mig, amb les mans. Camina cap a tu, aixeca les caderes, aixeca el cos. Posa les mans aquí i aixeca caderes. Mira, així de costat em veuràs millor. Així, aquí, estira aquí. Camina amb les mans cap als peus, ajunta els peus a l'ample de les caderes. Flexiona genolls i a poc a poc puja. I ajunta les mans aquí al darrere. Obre pit. Allunya ombros de les orelles. Sí. Recorda, fas un puny amb les mans i els dits mirant cap a terra. El dit índex junt mirant cap al terra. Vale, deixa anar. Rota ombros. Un, dos, agafa't el cap. Ai, canvia de costat. Oh, mare meva. Que ahir no em podia ni moure. Què? Que ahir no em podia ni moure. I què et va dir? Que tinc la cadera bloquejada. La cadera dreta. De què bloquejada? Pues no ho sé. Vinga, amb les dues mans endavant. Si algun dia teniu un problema de lesió, abans d'anar al fisio, aneu a un osteòpata, perquè si us ha d'arreglar, que us arregli del tot bé, saps? Si la majoria de fisios són osteòpates. Ja, avui en dia la majoria de fisios són osteòpates i té tot el sentit. Ai, que bé. Va, deixa anar, obre endarrere, endavant, agafa aire. Deixa anar. No, escolta. Torna a agafar aire. Jo faig més. Deixa anar. Jo més. Jo. Última vegada. I fora endavant. Molt bé. Gràcies, Movistar. Merci. Bueno, per fi hem trobat la solució després de 2 mesos. Gràcies. Molt bé. Molt tard que mai. Tant. Ostres, que fuerte, eh? Després de 2 mesos, res, demà baixo res a comprar-me una targeta de Movistar. Bueno, que tinc...